Llavors, jo estic aquí per presentar un projecte d'art contemporani i poesia sostenible, és a dir, que va cap a la sostenibilitat. Això va ser una idea així això en realitat va ser tenim una directora molt potent, aquest institut, i la Mireia, i em va dir: "Gisela, Gisela, hem de fer alguna cosa així, i hi ha els premis aquests de a la sostenibilitat", i jo vaig estar pensant: "A veure què podria", i se'm va acudir una llavor que és molt senzill, que jo pensava, a veure, quina és l'arrel de la sostenibilitat? Jo, per mi, és que si tu pertanys, estimes, i si estimes, cuides. I llavors, a través de l'art contemporani i de la poesia, va ser com, vale, anem per aquest camí, creo una estructura que sigui fàcil i que sigui aplicable i la desenvolupem. Llavors va néixer el projecte Arrela't. El vaig presentar a Premis Baldiri Reixac i el vam guanyar el 22-23 i, per tant, el vam poder aplicar el 23-24. Vale? Aquest projecte Arrela't, que es va desenvolupar amb 15 alumnes, nois i noies de l'optativa de Visual i Plàstica de quart de l'ESO, i a l'Institut Escola Greda, que torno a dir que és de màxima complexitat, en què hi han nois i noies de dos dels barris amb més diversitat d'Olot, i s'hi barregen nens i nenes de pobles, és a dir, dels pobles del voltant d'Olot. Llavors tenim un mix superinteressant, superviu, i com que érem un centre de nova creació, van poder triar els docents. I llavors, clar, hi havia docents allà que tiraven molt, no? I llavors moltes famílies alternatives, famílies d'artistes, portaven els nens, i això donava un punx també de creativitat, no? I era molt interessant. Vull dir que donava facilitat a poder-lo desenvolupar. Som-hi. Ai, no sé si he de tirar amunt o avall. Vale. Això que us deia, 14 alumnes, nois i noies de l'optativa de quart d'ESO, van participar-hi 3 entitats, 6 artistes, un poeta i una artesana de colors, que és una dona gran que fa pigments naturals. Vale? Aquests érem els que érem. I llavors la idea era, durant 4 mesos, vale, el primer que vam fer és posar-nos en contacte amb artistes de la Garrotxa que tenien força, vull dir, que tenen força renom internacionalment, i posar-nos en contacte amb una entitat que és Resilience Earth, que també és força famoseta, que treballa per la intel·ligència col·lectiva. Aquests Resilience Earth, a mi m'agradava com teixir el projecte amb els nanos, no? De dir, vale, aquesta és la meva idea, però per vosaltres què és la sostenibilitat? Per vosaltres què són els ODS? I llavors va venir Resilience Earth a posar-ho tot sobre la taula, explicar una mica, no, els ODS, que a la Garrotxa tenim els ODGs, que ens hem inventat els ODS aplicats a la Garrotxa, no? I llavors ens van explicar els ODGs, i els nanos van veure el que hi havia i van dir ells què és el que ells s'imaginaven, o què és el que a ells els agradaria treballar quan parlem d'art contemporani i quan parlem de poesia. Van ser ells mateixos, els Resilience Earth, al final de tot, d'aquests 4 mesos, que van valorar a través del cos, és a dir, posiciona't d'aquí allà, vale? Vull dir, va ser una valoració així física, mòbil, sobre el projecte, sobre què havien après, com es havien sentit. Llavors, entremig vam anar a l'Espai Cràter, que és un museu. Llavors, jo us explico aquest projecte com a estructura perquè és superaplicable a totes les escoles i instituts. Vull dir que sou totalment capaços d'aplicar-ho, i jo crec que Arrela't va néixer una mica cap aquí, cap a una estructura que sigui aplicable a altres llocs. Llavors, això és contactar amb un museu de la vostra ciutat o del vostre poble i treballar en aquest museu. En aquest cas vaig triar Espai Cràter perquè ens van explicar quins minerals hi havia a la Garrotxa, i a través dels minerals de la Garrotxa vam fer els pigments naturals que vam utilitzar per pintar teles de gran format, que eren excedents industrials d'una empresa que treballa amb lones gegants, doncs té un piló d'excedents i ens les regalava. Llavors teníem metres i metres de tela i els pigments per poder-ho pintar. Després vam conèixer els artistes, en aquest cas van ser 6 sessions diferents amb els artistes de 2 hores,
en què cada artista treballava un ODS diferent. I al final el resultat va ser tot de peces artístiques, resultat de la trobada aquesta amb els artistes, i ho vam exposar al mig del bosc, al Festival Meandre, que és un festival que no està a Olot, que està descentralitzat, és a dir, a mi m'agradava descentralitzar d'Olot ciutat i posar-ho al mig d'un bosc l'exposició, en un festival que és regeneratiu. I aquí ho vam compartir amb les famílies, el procés. Llavors, aquí tenim els artistes que van participar, que va ser en David Canyo com a poeta, els artistes Nyam Nyam, que ara estan a Toronto amb la seva nova obra, Job Ramos, que va ser profe meu de la Universitat de Belles Arts de Barcelona, i tant en Job com Nyam Nyam tenen els nens a l'institut, vull dir que a més són pares, i llavors tenim l'Ester Roca com a performer i els artistes Salsitxa, que també en Manel és d'Olot i la Maria Camila Sanginés és de Colòmbia. I llavors cada un se n'encarregava de tractar un tema d'aquests ODS que van triar ells. Vale. I això és una mica el calendari, no? De qui van fer això, tal no sé què, les sortides, pam, patapim, patapam. Llavors, aquí m'he saltat una, a veure, que són els objectius. Anava fent aquí, vale. Objectiu 1 era crear arrelament territorial a través de l'art plàstic i la poesia. L'objectiu 2 era descobrir, analitzar i reflexionar a través dels ODS i artistes locals i experimentar respostes artístiques, tant individuals com col·lectives. I l'objectiu 3 era guanyar sostenibilitat fent ús de l'entorn com a font d'inspiració i de recursos. L'objectiu 3 és treure els nanos de l'aula. És a dir, si volem que estimin, l'entorn se'ls ha de treure de l'aula. Igual que l'objectiu que estigui jo aquí és aquest projecte s'ha de treure de l'institut i s'ha de compartir. I per això vam destinar, d'aquests 4.000 euros, vam destinar-ne 1.000 a crear un vídeo que poguéssim compartir, que dura 25 minuts, és un documental, i vam entendre com aquest documental era un petit forat, és a dir, amb els nanos, de dir, un documental serveix perquè la gent pugui espiar què està passant, no? De que creen com família, no? Família de les càmeres. I llavors tenim aquest vídeo molt bonic que jo us recomano que el mireu tots. Ara no tenim temps, però he seleccionat tres moments molt bonics. El primer és com un petit tràiler. A veure si es carrega. Està penjat al YouTube, si poseu Arrela't, Gisela Arimanyo i Agreda el trobareu de seguida. I aquí va ser una mica la primera trobada amb els artistes. Podem anar al següent? Dura així molt poc, Rapapà. I us posaré trossets petits. Aquí surten els nens també explicant. He posat participació a la meva mà perquè jo crec que soc una persona molt participativa i m'agrada molt participar i que les altres persones també participin. El que jo recordo és que ens en portem molts bons records d'aquest projecte i que també hem fet molta cohesió de grup tots plegats. I la petjada jo crec que tots els treballs que hem fet, que s'han anat guardant, o sigui, totes les fotos i tot això, crec que ha estat una bona petjada que han deixat tant a la Garrotxa com a l'institut. I bé, és un lloc que heu descobrir, és un lloc que hi he treballat molt, a l'àrea de la Moixina i voltants, com a artista, i si hagués de dir per mi, la pràctica artística té a veure molt amb... Volia dir les llums. Quan tingueu un patró que us agradi, aneu a una tela i amb el pinzell tal qual aneu fent el patró sobre la tela. Pues jo ara us recomano que us estireu un moment i mireu els cels. I què hi veieu al cel? Un cranc, saltamontes, cotó, un cavall, un avió, un corb, un ànec. S'ho està molt bé, no? Quan agafem un color, potser el primer pensament és pintar així, no? Però també podem pintar així. Jo crec que tot això ja ho sabeu. I també es pot passar el dit. Llavors,
La idea una mica és, amb aquests pinzells, què passa si faig un traç molt ràpid? Què passa si esquitxo? Què passa si li fico molta aigua? Què passa si no hi ha aigua? Pots caminar per la tela, la pots arrugar, pots escriure, pots ser abstracte. Sobretot, és molt important que facis el que vulguis. O sigui, qualsevol pregunta que et surti, puc fer això? La resposta és que sí que ho pots fer. Aquí hem vist un tros de Job Ramos molt petit, un tros de l'Ester, però llavors Nyam Nyam feia com una instal·lació artística amb els objectes, treballant el no llançar, sinó el reparar. Llavors amb en David van treballar la poesia fent ciutat, naturalesa, i qui més teníem? I en Manel i la Camila van portar uns àudios al mig de la naturalesa i explicaven una casa. I llavors els nens havien de dibuixar aquella casa. I aquella casa, llavors s'havien d'imaginar la seva casa de petits i representar-la. I llavors representaven com un pla de dalt, vale? Com un dièdric des de dalt de la casa. Llavors, van ser com diferents projectes, com pinzellades de projectes contemporanis, en què jo crec que va ser molt interessant per ells entendre l'entorn des d'un altre lloc. I jo crec que això, no? Que, així per acabar una mica, quan estàs connectat amb tu i quan estàs connectat amb l'entorn, tot allò que us vingui al cap, no? Puc fer això? La resposta és sí.